no sé si l'Artur Mas renyava molt els nens quan eren petits, a les vacances. A les vacances? Sí, o bé, o la resta no de l'any. No me'n recordo. No, suposo que una miqueta sí, però és que també hem d'entendre una cosa, no? Que a vegades els pares arribem excitats i nerviosos a les vacances i ells no porten aquest xip posat. I a vegades ens haurien de renyar ells a nosaltres. Ja ho fan, diu que fins aquí els pares, deia el Jordi. Però a vegades ens haurien de renyar amb raó, fins i tot. Et posen deures, i tu? Sí. Encara que treguis molt bones notes? Sí. Bueno, mig. Mig. A vegades les trec regular. Com ho està fent el senyor Mas? Què et sembla, Marc? Bueno, mig, perquè... Tot és mig, més val no preguntar més coses aquí al Marc. Mare de les colònies, recorda haver anat de colònies, senyor Mas, vostè? O convivències? Llavors deien convivències, no? Sí, no hi vaig anar. No hi vaig anar, no. Eren altres èpoques, Sí, la meva dona sí que hi va anar, per exemple, però jo normalment no hi vaig anar. Recordo, ja d'una mica més grandet que ells, que vam fer algun viatge amb alguns amics, això sí, amb allò que se'n deia l'Interrail. Això ja l'adolescència. Sí, això teníem 16 anys, devíem tenir. I devia fer mal vostè en aquella època. No es pensi, no. Devia ser molt guapo en aquella època. No, res. Jo era molt tímid. Potser ara encara ho és, senyor Mas. I bastant, encara ho soc bastant. Que sí? Encara que em feu fer aquests shows, però vaja, ho soc. No, això no, però és que de vegades tenim una visió de la gent molt diferent del que és. Soc bastant tímid, sí. No trobo que està fent una teràpia ara intensiva, S'acaba de diversió. Això del pixa-pixa jo no ho havia sentit mai. No, jo tampoc. Home, les corredisses pels passadissos, sí. Això sí. Però vaja, en el col·le alguna vegada les espiàvem, això sí que me'n recordo. A les nenes. Sí, als vestuaris. Alguna novieta de l'escola, senyor Mas? Sí, alguna en vaig tenir, sí. A l'escola i de fora de l'escola també. Sí. Vaig fer el que vaig poder, escolti. Que en aquella època era menys cara. Com tothom. Home, i tant, que era menys cara, a més. No ho sé. Jo, com que ara ja no sóc petit o no sóc jove, ja no ho sé. Però vaja, ho veig una mica pels meus fills i tot això. Vam fer el que vam poder. Això d'estrenar roba el diumenge de Rams és una tradició molt catalana, és veritat. Jo, per exemple, a mi em clavaven unes jaquetes d'angora, que era una llana com peluda, i uns mitjonets amb unes cireretes penjant per aquí. Friqui, no? Friqui, home. O en aquella una mica hortera i una mica friqui. Això no m'ho havien dit mai, senyor Mas. Escolti, ara va per vostè el pollastre. No, aquí, quan reparteixen... I què? Vosaltres, doncs, no estreneu roba? El diumenge de Rams, sí? Estrena roba. El diumenge de Rams, alguna cosa sí. La tradició es queda tan clavada al disc dur que al final sí. Era l'època, per exemple, que quan era petit el senyor Artur Mas, era l'època en què els nens passaven del pantaló llarg al pantaló curt, no? El diumenge de Rams, era el dia que marcava el punt d'inflexió. Sí. No ho recordo molt. Més que la roba i tot això... El duia molt llarg? Recordo el palmó, molt llarg. No per fer-me notar, Perquè als nens li agrada bon palmó, oi? Bon palmó. I anar picant i anar fent soroll. Exacte, això sí que anar fent escombra, Sí, exacte. Bé, si per alguna... I la mona, també me'n recordo de les mones. Ai, la mona. Té fillols, senyor Mas? Sí. I compra encara la mona? Tinc dos nebots. I en compra encara? Mones, vaja, mones, perquè són dues. I vostè és padrí d'algú, encara, diguem-ne... No, encara és fillol d'algú, vull dir? Encara té padrí? No, perquè en aquella època es feia molt que els padrins eren els avis. Sí. I això, esclar, els avis els vaig perdre ja fa bastants anys. La de Sabadell no fa tants anys, en fa relativament pocs, no? Va morir molt gran, però això sí que ho recordo molt. És un tresor que hem d'aprofitar els nens i els pares hem de servir com a una mica de pont entre els nostres fills i els nostres pares, perquè hi ha un aprenentatge que, si no, en cap altre lloc trobaran, està clar.